Avui doncs, el govern es torna a reunir per prendre un cafè, per esmorzar, per comentar una mica l'actualitat, per criticar l'oposició, per decidir què diran en relació al que pensem els de l'oposició, però no per fer el que hauria de fer. I això ens fa pensar que estem possiblement assistint al naixement d'una nova era. D'una nova era a Catalunya, és l'era del govern que fa de govern i oposició alhora. Si és un govern que ha assumit els dos papers, fa una mica de govern, no gaire, però sobretot fa d'oposició de l'oposició. És la nova era, la del govern, que fa anuncis que després desmenteix, que fa anuncis els caps de setmana que llavors el dilluns desmenteix, corregeix. La pregunta és, el govern compleix amb els mandats parlamentaris, sí o no? Aquesta és la pregunta. El govern complirà abans del dia 30 d'abril amb el que la moció aprovada en el Parlament per unanimitat diu, literalment, presentar abans del 30 d'abril d'enguany els pressupostos de la Generalitat per al 2011, això no es pot interpretar de cap altra manera que com diu la seva literalitat. Hem sentit algun grup parlamentari que té dificultats de comprensió, que a l'hora de llegir això considera que això es pot interpretar diferent. No, això diu el que diu. Si a algú li agrada més o menys és una altra qüestió, però en tot cas cal recordar que tothom ho va votar favorablement. Doncs bé, hem estat convocats a una reunió el dia 29 d'abril, entre dins del termini, és abans del dia 30, el 30 és dissabte, 29, entenem que per conèixer els pressupostos de la Generalitat pel 2011. Acceptem que en la partida o en el capítol dels ingressos hi haurà un interrogant sobre la partida corresponent a l'ingrés que ve del fons de competitivitat. És un tema important, però no desvirtua en absolut la capacitat com té de fer un pressupost. Perquè, en tot cas, hi haurà un interrogant, un marge d'error en la determinació del dèficit pressupostat pel 2011. Si tot el que ha dit sobre els Mossos d'Esquadra i la política de seguretat portada a terme per al govern anterior, el govern tripartit, és cert, si tot això que diu ara és cert, i no va dimitir en el seu moment, que segurament hauria estat el més coherent, aleshores cal ser coherents en aquests moments i fer allò que no va fer quan tocava. No entendríem, si no ho fes, que mantingui la seva funció d'assessor i que quan podia fer una cosa que havia de fer no la fes, mantingués en aquests moments encara el seu càrrec i la seva responsabilitat.